nosaltres avui representants de la cooperativa Els Escardats de l'Escola Emili Teixidor de Roda de Ter. Tenim a la Clàudia Vilaragut, la Violant Jiménez i el Manel Ortega. Benvinguts, gràcies per ser aquí amb nosaltres. Violant, explica'ns una mica què fa la vostra cooperativa, quin tipus de productes tenim als Escardats. La nostra cooperativa vam fer els espelmes, sabons, llibretes, punts de llibre, pots de sal, coses molt variades, i cadascú va portar un producte que li va semblar que podríem treure i el va portar i vam fer com una mica d'explicació per què el va portar i per què volia aquest producte. I vam fer tot això, ho vam triar amb assemblea amb tots els socis i després a tots els que van sortir votats en vam classificar 7 o alguna cosa així, i després els vam començar a elaborar i els hem tret una mica, els hem fet amb productes com més reciclats i els vam vendre. Per tant, 7 productes artesanals, amb alguns amb materials reciclats, 8 productes, 8. 7 o 8 productes. Sí? Al costat, la Clàudia, què és el millor d'aquest procés? Amb què et quedaries? El millor d'aquesta cooperativa per nosaltres ha sigut anar a vendre i produir, perquè produir ha sigut molt divertit, perquè vam anar a demanar per les classes tots els cursos, vam anar a portar els papers perquè ells portessin llaunes, pots, per poder produir, i llavors vam anar a vendre a la fira. Per tant, t'ha agradat fabricar com alhora anar a vendre. Perquè fabricar ens va agradar molt, perquè amb els papers vam anar a comprar-ho per online i tot, ens va agradar molt. I la venda, per què us va agradar la venda? Perquè estàvem al públic i tot, va ser molt divertit donar canvi, dir, què vol, posar-ho a les bosses, embolicar-ho i tot. Molt bé. I cap aquí, amb el Manel. Què és el més complicat? Decidir les coses que fem. Posar-vos d'acord? Sí, sobretot el logotip ens va costar bastant, perquè tots eren molt xulos i això, i al principi no sabien com fer-ho i ens va venir un que fa logotips, un il·lustrador. I us va ajudar? Sí, ens va ajudar. I després en vam fer un i ja ens va costar més poc decidir-ho, però... Va ser la part més difícil, el logo, la identitat. Sí. Li passes el micròfon, sisplau. Aquest il·lustrador ens va dir idees, com que ens diem els esquerdats, la nostra idea era posar-hi moltes esquerdes. I aquest il·lustrador ens va dir que deixéssim a part les esquerdes i que poséssim com més animació, i perquè nosaltres semblava que les esquerdes siguéssim com por, que estàvem com esquerdats, ens va dir que siguéssim com més creatius, que poguéssim animació, i vam voltar moltes coses, com per exemple hi ha gent que va dir els espandes i tot això, i al final ho vam votar i va sortir, ho vam fer tot, i va sortir el guanyador, que va ser una nena, aquest logo que és xulo. Tornaríeu a repetir l'experiència? Si em posa al costat. Ho tornaríeu a fer? Sí, ha sigut molt divertit, perquè que ens vingués un il·lustrador, ens explicant com era el logo, com el podíem fer, idees, i votar a les assemblees, decidir l'equip directiu també ha sigut difícil, però ens ha agradat. Però el que més ens ha agradat ha sigut fer vendre i produir. Vale, molt bé. Jo penso que també que si ho tornéssim a repetir, sí, perquè a més ens va ajudar moltes persones. Vam anar, quan ja ho teníem tot molt decidit i tot això, vam anar a veure la cooperativa Mobles Pirineu i ens van ensenyar com treballaven, com ho feien tot, i ens va semblar que era molt divertit i que podríem aprendre molt. I també ens va venir a visitar la Núria de l'Ajuntament de Roda, perquè així estàvem com més clars que era tot el que portava tot aquest tema de cooperatives i tot. També vam anar a l'Ajuntament de Roda a entregar papers i per poder obtenir el CIF, per poder ja començar a fer coses i tot. I també ens vam reunir amb l'alcalde de Roda per explicar tot el que es tractava,
i de lo que volíem fer i el que havíem fet. També va ser molt guai anar a Ràdio Roda. Vam preparar una falca i després 3 persones ho van gravar a Ràdio Roda. Vaja, doncs veig que hi ha moltíssimes coses que us han agradat. Sí. Entenc que algun dia vosaltres tornareu a fer una cooperativa. Si ho feu, us tornarem a entrevistar, d'acord? Vale. Gràcies.